Distingir la trajectòria d'empreses com la vostra, perquè al final això vol dir molts anys de treball i vol dir molts anys d'aportació a la societat, o sigui, perquè al final béns i serveis, en aquest cas béns, i després impostos, feina, etc. I per simbolitzar-ho nosaltres fem amb aquesta placa que representa una miqueta la història vostra, ho fem a tothom igual perquè és la història de totes les empreses, no? És ferro, això d'aquí ja és acer, això d'aquí és alumini, és a dir, l'evolució que van seguint les empreses per mantindre's en el mercat. Vosaltres vau començar amb un producte i ara el producte que teniu no té res a veure, i el que tindreu d'aquí 20 o 30 anys igual. Per tant, escolta, enhorabona i moltes gràcies per la feina que feu. Molt bé. Moltíssimes gràcies. La veritat és que és un orgull i la veritat és que no només per mi que m'ha tocat capitanejar aquest projecte els últims 12 anys, sinó per la gent que ha estat des de l'origen, els fundadors, els que han treballat per la terra, les famílies que han passat. És un orgull a vegades quan veus gent que està treballant aquí, que els seus pares van treballar aquí, que els seus avis van treballar aquí, perquè tenim gent jove que ens està passant i per tant val la pena lluitar tot. També dic que amb el que pesa això val molts diners amb els preus de l'acer i de l'alumini d'avui. Vull dir que això és un molt bon regal, molt bona commemoració. Moltíssimes gràcies. Això és el diploma acreditatiu, en el qual hi figura realment que tenia una història des del 1900, que això... No, és el 1900. Sí, molt poques empreses avui en dia poden parlar de que encara són aquí i amb aquestes expectatives i aquests horitzons des de tant abans. Felicitats i que molts anys ho podeu anar fent prosperar. Moltíssimes gràcies. Per part meva, felicitar l'empresa Casals, però sobretot felicitar-la per tota aquesta trajectòria centenària. Casals no només ha sigut una empresa industrial important per al municipi de Sant Joan de les Abadesses, Casals ha sigut important per la comarca, molta indústria directa i indirecta ha vingut treballant durant tots aquests anys amb Casals i per tant els llocs de treball, també directes o indirectes, que han aportat a la comarca i per tant la riquesa econòmica que Casals ha deixat a la comarca durant tots aquests 100 anys ha sigut molta i inquantificable, jo diria. Per tant, felicitats a Casals per rebre aquests detalls com a elements físics per la importància que ha fet, però sobretot felicitem a Casals per tot el que ens ha aportat com a poble, com a societat a la comarca del Ripollès. Per tant, moltíssimes gràcies, espero i desitjo que feu molts més anys i que per Sant Joan és un honor que estigueu afincats a Sant Joan, que estigueu treballant, que penseu seguir treballant a Sant Joan, que penseu seguir donant feina i riquesa al poble. Per tant, moltíssimes gràcies i per molts anys. Així ho farem. Felicitats. Moltes gràcies. Distingir una empresa de la trajectòria de Casals és molt important perquè al final és una mica la història d'aquest país. Catalunya és un país que s'ha fet a base de gent com els que van començar a Casals, com els que ara ho estan continuant i com els que ho continuaran d'aquí uns anys, creant riquesa, oferint feina a la comarca, siguent punters en la seva activitat, en els seus productes, etc. Llavors aquest és el camí i des de la Cambra el que volem precisament és distingir i felicitar i donar les gràcies per aquest esforç, que és un esforç diari, que té moltes dificultats, també té molts motius d'alegria, però que al final és la vida de les empreses d'aquest país. Sobretot un reconeixement a tota la gent que ha treballat durant aquests 140 anys d'història a l'empresa, les generacions que han passat treballant aquí. Jo penso que el creure en un projecte, i això és el més important, la ventilació al final és el que ha mantingut el grup de peu, en peu, creixent, amb una presència internacional en aquest moment a tot el món, a més de 60 països, i crec que és el que ens omple més d'orgull. Dos temes molt clars. Hem inaugurat una fàbrica nova, escassament fa 8 mesos a Ripoll, per tant creiem en la comarca i creiem en la indústria. I segona, jo crec que és un detall que passa molt desapercebut, la mitja d'edat d'aquesta empresa està per sota dels 43 anys. Una empresa de 140 anys d'història, que el seu treballador, l'edat mitja de tots els que componem l'equip humà, és de 43 anys, jo penso que ho diu tot. Ens queda molta guerra per donar, moltes ganes de treballar i molt projecte endavant a la comarca. Les sinergies amb el grup italià, amb el grup Vortic, han sigut totals, ens ha permès posar o disposar d'un dels catàlegs més potents en aquest moment al món. Penso que només 2 empreses estan amb un catàleg similar al nostre, amb tot el que és el món de la ventilació i la climatització. La relació humana amb els italians és excel·lent perquè és una empresa familiar, per tant tenim el mateix ADN i juguem a les mateixes normes de joc i el futur, sobretot a la comarca i a les nostres, és potenciar la nostra industrialització, la nostra fàbrica, per convertir-nos realment en la fàbrica del grup.
una empresa com és Casals, que en els darrers anys ha fet aquests esforços i ha tingut aquests èxits i és tan reeixida, i que a més avui amb orgull venim a portar aquest reconeixement centenari a la seva trajectòria, no podem res més que donar-hi tot el nostre suport i, evidentment, independentment de, a més, l'afinitat personal que puguem tenir entre el vostre conseller delegat i nosaltres mateixos, doncs hi ha aquest reconeixement institucional que em penso que és el que ha de fer perdurar per sempre aquesta bona relació entre l'OIR i les seves empreses. Que és un honor per Sant Joan de les Abadesses que una empresa com Casals, important com Casals, faci 100 anys. La veritat és que Casals ha aportat riquesa al nostre municipi i la comarca durant dècades i dècades, evidentment amb alts i baixos, però que sobretot l'últim període ja ara llarg, amb la nova direcció, ens està aportant uns resultats fantàstics, generant productes, generant llocs de treball, generant riquesa, a més sobretot consolidant l'empresa a Sant Joan de les Abadesses, tot i ser una empresa internacional, tot i tenir socis en altres països, tot i així, Casals està perfectament arrelada, afincada i a més molt contenta d'estar a Sant Joan i per tant preveient també un futur, per què no, encara millor i més important i per què no un creixement a Sant Joan mateix. Per tant, contentíssims des del poble de comptar amb Casals i també de fer-los el suport que puguin necessitar i que puguem donar-los sempre.